Torre Barrina serà un dels primers edificis intel·ligents de l'Hospitalet. Però com es farà? A diferents punts de l'immoble s'instal·laran sensors que recolliran tota una sèrie de dades. Cada cop que es faci aquest gest, o aquest, s'acumularà informació per així plantejar un projecte de millora, des de l'eficiència energètica fins a altres paràmetres d'interès ciutadà. I això va des de la contaminació lumínica, contaminació de soroll, de la circulació de la gent, termes de mobilitat, en fi, tota una sèrie d'elements que ben tractats i desenvolupats i modificat allò que sigui modificable i que entenguem que pot suposar una millora, donaran un millor servei, milloraran l'eficiència de l'edifici i la idea, a més, és millorar la qualitat tant de la gent que hi treballa en aquests edificis com dels diferents usuaris. Després de Torre Barrina, en aquest projecte s'analitzaran tota una llista de 165 edificis de tot tipus, des de CAPs, escoles, mercats municipals o fins i tot centres religiosos com la parròquia de la Mare de Déu de la Llum. I amb totes les dades recollides es faran les millores entre l'any que ve i el 2021. Si l'impacte és positiu, es traslladarà a altres edificis. A més, tota aquesta valuosa informació, coneguda com Big Data, podrà ser consultada per qualsevol ciutadà. Tothom podrà saber quanta gent va al mercat de Collblanc, ara que estem aquí a la vora, quanta gent hi entra en el mercat de Collblanc i a quines hores hi ha més gent o hi ha més públic, a quines hores és una hora baix, perquè això et pot portar, per això parlava de l'eficiència, a dir, escolta, hauríem d'obrir més tard o tancar més d'hora. Aquest projecte pilot d'intel·ligència en edificis de l'Hospitalet ha estat escollit pel Ministeri d'Economia i Empresa per finançar-se amb fons europeus. L'Ajuntament de l'Hospitalet aportarà la meitat dels prop de 2,5 milions d'euros que costa aquest projecte de Smart City o Ciutat Intel·ligent. Claro que sí. Bueno, pues... Bueno.